Hola a tots, em dic Àlex Ruiz i el meu company Pau Fregat i som alumnes del cicle d'animació 3D, videojocs i entorns interactius. I avui us venim a presentar el nostre projecte anomenat Una visita per tothom. Ens vam adonar que hi havia una gran quantitat de gent que per motius físics, com la falta de mobilitat, no podien visitar museus i llocs emblemàtics de la nostra terra. Llavors, la nostra solució passa per la creació d'un entorn virtual interactiu on representem aquests espais per a que tothom tingui accés independentment del seu impediment. En aquest cas, hem recreat com a exemple el Museu Comarcal de Montseny. Aquest projecte és innovador, ja que a les Terres de l'Ebre, que és on vivim, hi ha pocs professionals que treballin en les tecnologies basades en realitat virtual, i menys en la recreació d'espais ja existents com aquest. Amb tot això, aconseguim una experiència d'immersió mai vista a les Terres de l'Ebre. El nostre objectiu és que tothom, persones d'aquí, llunyanes o amb problemes de mobilitat, puguin visitar qualsevol espai sense cap tipus d'impediment, mentre que també podríem impulsar aquest tipus de tecnologies al nostre terreny.